Benvingut a tots, estem així en el punk, anem a veure on arribem en one credit, 25 pessetes, 5 duros, a veure molt lluny arribem. Començarem pel principi, evidentment, per el Mont Fuji al Japó. La primera pantalla és molt senzilla. Ai, crec que xilla molt la so, vaig a baixar-li, a veure, antes de que em maten, vale. La xicoteta, vale. Un poc de fruta. Ui, ahí quasi. Uf. Si maten ja en esta primera pantalla, ja comencem bé. Vale. Protecció per l'última, perfecte. Vale. Està guai. Primera pantalla. Ja ens queden només un 49. La segona igual que la primera, però es poden trencar aquestes boles, aquestes plaques. Així que... Ai, uf, se'ns acumulava ahí un poc de overbooking de pilotes. Vale, fàcil. Aquestes primeres són fàcils. Una vida ens han donat per ahí. Ara el mateix, podem trencar aquestes dos, tenim una piloteta més i uns blocs ahí. La pistola no m'agrada gens. Preferisc el doble o el ganxo. Però per aquesta va bé el doble. Vale, un poc de fruta. Pistola ja passa d'agarrar-la. Dinamita, podem apagar-la, que ja està tot trencat. I el crank ens ajuda. Hala, se n'anem a la Xina. Podria agarrar la dinamita? Va, l'agarre, va. Haig de per la fruta. I... Vale? Fàcil. S'han jugat ahí viendo el límite en la... Uf, així, la punteria que tinc jo pa... Normal que la dinamita... Ai. Ara en protecció. Normal que ens han matat, però han tingut ahí una altra protecció. Ja estan els animals donant... pel sac. Ai, una ossanota que dona 2.000 punts. Toma! Ai, ahí donaven una vida, que crec que ara me la donen. Si no l'agarres eixa, te la solen soltar ara. Ai. Ahí estava la vida. Te la solten ahí i m'han donat vida per punts també. Així que, de moment, no es presenta mal la partida. Després n'hi han... Si tiraves per ahí, trencaves un bloc invisible que també el donava punts, però ja ni me'n recordo d'això. Ni de conya. Ni de conya. Si no... Si jugarem a lo loco, ho haguera pillat, evidentment. Una dinamita així no es desaprofita. Però sent que estem jugant ahí a veure fins molt arribem, doncs... No vaig a jugar-me. El colibrí, el búho... Tots, els tenim tots així. Vinga. Estem en Tailàndia ja, ja hem passat a Xina. Sí, així un ganxo ve de meravella. A veure si... Ahí està. Les pantalles que són a Xina... que tenen techo, com si diguem... El ganxo va de meravella. Vas per dalt o per baix? Vale. Perquè el poses ahí, s'enganxa i ja que vinga quan vulgui. Fàcil. Vale. Ara a veure si la gran ve cap així i la trenquem així. Evitem que entren... Ai, mira, s'ha caigut una de dalt. Uf, menys mal. Està ben per així. Evitem que ens caiguen... que caiguem res allà dins, perquè si així cauen més de dos, doncs ja és complicat, i van a diferent ritme ja és complicat la cosa un poc, però bé. I així hem tingut la sort que ens ha eixit una pilota, així que... Ai, uf. Va, el cranc, fes la feina. No la fa. Bé, anem bé.
Anem a... Camboya. Bé, tenim protecció. Ai, me l'ha jugat massa. Me l'ha jugat massa en la dinamita. Contava en la... Contava en la protecció, que no sé què... Pues me l'han llevat i no ha pogut ser. Ui. Pistoles, passa pistoles. Vale. Muy bien. Uf, esta. Yo volía el gancho que... Protección, ve. La puntería que tinc jo per trencar aquestes coses. Tots els bitxos estos així molestant. Dinamita ara. Ja està bé, bé. Així el truco era trencar els rajoletes estes de fora, mantindre la gran dins i ara ja intentant... Uf, menys mal que n'hi havia unes soles. Bé, ha passat, Austràlia. Uf, així n'hi ha que pillar ganxo per antes. Fallat allí. Estàs de les complicadetes. Se te dona mal... Mira, veus? Ja duen dos vides menys. Tres vides en la mateixa... Vale. Ai, el manxo, gràcies. Ha tardat un poc, però ja el tinc. Fos tres vides, no? Tres vides han sigut? Tres o quatre vides. Tres, crec. Ara, protecció. Bueno, dos proteccions. Ha faltat una, dos. Bé, no poden queixar-se. M'han arreglat un poc al final. Però han perdut tres vides. Heu vist en quina tonteria se'n van tres vides, però bé. Pam-param... Pistoleta, no gràcies. Ah. Vale, pues ja està. Ha sigut fàcil. Ui, aquesta no m'agrada molt perquè... Ai! No m'agrada molt aquesta. Tinc que... Tinc que pujar i... I ara em donen el ganxo. A veure si trenquem estes antes. I ara que vinguin estes... Hòstia, estic sense vida ja, mare meua. Uf, peligro, peligro. Així n'hi ha que caure ràpidament. I a veure si podem... Eixes que se'n vagin cap a dalt, vale? I ara ens centrem en estes. Vale, protecció, bé. A la pistola passo. Ganxo també perquè n'hi ha moltes i vull rapidesa del doble tir.
i vida i punteig pa... Que et donen vida, que no tinc vides, mare meva. Bueno, esta sol ser fàcil, però una mala calculació ens pot... Bueno, ja tinc protecció. Necessito una vida. Una mala calculació, no, un bicho d'estos que tu penses que li pegues a la pilota i li pegues al bicho. Veus? Com per exemple ahir. Puto bicho dels collons. Veus? O ahir. Jo comptava en matar-la. Aquestes pilotes que van a contrapeu són les més perilloses. Bueno, deixa't, no està mal, va. Uf, peligrit, peligro. De poc m'ha servit. Uf, oh no. Mort. Pues no sé ni... Ni com no m'ha matat ahir. Ara sí. En fin. Bueno, pues fins ací hem arribat. No ha sigut molt. 18 pantalletes. Un ratet. Que han sigut? Pues 10 minutets que han passat. En 25 pessetes. En 5 durets. Aixina que... Bueno, és el que tenia la nostra... En la nostra època. Ara faré una partida sencera. Una partida sencera a veure què ens arriba. Per això, a saco, a totes les dinamites i tot. Però això serà en un altre vídeo. Ale, ho deixem així en el punk. Adeu.